Rebem el nostre company més divertit. Eixe xic que sempre ens dona alguna altra sorpreseta. Fort aplaudiment per a Lluís Cascan. Vinga, aquesta música que sona. La nostra companya Rosa Porta ja està per allí. Rosa, compta'ns, perquè crec que és una desfilada bastant peculiar i un poc difícil per a participar, no? Este vídeo que ens envia Miguel Domènech, un aficionat que va estar fins a l'últim moment en la fonteta celebrant-ho amb els jugadors. Així tenim a Dublevich, atenció, micro en mà, organitzant la festa d'ella. Aneu a flipar. I ara falta la pilota, que no sabem on està, la pilota. Esta gran mati final, expectació màxima, 1, 2, 3, arranca el partit! Prendre's les coses amb humor, perquè en directe sabem que passen moltes coses. Valenciana, por favor, ese maletín es nuestro. Por favor, necesitamos esto ya. ¿Pero qué está De vital pasando? importància? Muy vital importancia. Li donem? Però, Lluís, cuidao, ara què fa? No agarres coses que no són teues, macho. Estàs És que sempre segur, passa Lluís? igual. No. El maletí no el tinc jo. No, ara està el maletí. Companys, ens arriba una notícia d'última hora. Hem rebut unes imatges colpidores a la redacció. És un poc look, crec que estudiants d'oposicions, no? Que estàs enclaustrat en casa. En directe, de l'anàlisi en profunditat dels temes. Així parlar, què és això? Què és això, Lluís? S'ha quedat sense gasolina. T'has quedat sense gasolina, Lluís. Com seria jo si fuera Lluïsa, no? O... Ahí está. ¡Ay, qué mona! Anem allà, tenim guitarreta. Tenim una guitarra, sí, Alberto. Alberto estava parat. Guitarra i cadira. de bono, de palla bono. Here is a heart, say hello. We far from the shallow now. Que sone la música de la Traviateta. Anem, 1, 2 i... Precaución, amigo conductor. ¡Bravo! La luna vino a la fragua con su polizón de nardos. El niño la mira, na, na, na. El niño la está mirando en el aire conmovido. Mueve la luna sus brazos. Un aplaudiment per a Paco, que ho ha dit molt bé, clar que sí.